decidís que un dels enginyers que anaven en ell, que era Willem von Raden, que si heu anat al Castell de Morella, tota la reforma última que hi ha al Castell de Morella és de les guerres carlistes, la va fer von Raden, este arquitecte prussià que anava en Cabrera en la primera guerra carlista. Entonces se veu que en aquell moment ell li va donar permís per marxar al seu país i la carta en la que se li dona permís per marxar al seu país se va escriure a esta casa. O sigui, a esta casa se va redactar la carta i la carta se conserva i està la fecha i el lloc sí que Sorita, que està feta en esta casa. Després, pues això, al cap de poc de temps, estan també Cabrera hacia el poble, resulta que decideixen fer com un joc de cartes i fan jugar a cartes, no?, sin la gent del poble. Doncs, clar, imagineu-se, Cabrera, a veure qui li guanyava, no? Doncs al final se veu que la gent del poble se va deixar guanyar i va guanyar, se veu que va guanyar moltíssims diners. Entonces, què va fer? Els va repartir per la seva tropa, que els tenia per ací, va repartir els diners entre la tropa i va fer una festa grandíssima, en música i ball i tot això. Tot això ho va fer Calderas a Sorita.